que un d'aquests impactes és que podem anunciar, no sé, aquí ho he posat com molt, molt taxatiu, no? Que a partir d'ara hem de pensar les polítiques d'habitatge en general no basades en la construcció nova. Sí? Això segurament va ser així aquí a Espanya, a Catalunya, en les últimes dècades del segle XX i alguna dècada d'aquest segle XXI en el qual estem vivint, en el qual diríem s'apostava bona part de les polítiques i segurament després se'n parlarà una mica també sobre això en la resta de participants, en la construcció. És a dir, s'igualava el concepte de demanda residencial amb el concepte de construcció nova. I satisfer la demanda implicava construir un nombre equivalent d'habitatges per satisfer aquesta demanda. Jo argumentaré a partir de la meva base demogràfica, doncs, que això segurament ja no serà així a partir d'ara. I que els nous models de política d'habitatge que s'han de construir, perquè no existeixen, com segurament també s'argumentarà, no estan totalment desenvolupats, s'hauran de basar no en la construcció, sinó en la gestió del parc existent. Sí? Actualment passa, i ara es fixem en aquesta banda de color verd que he representat aquí, que les persones que protagonitzen aquesta demanda residencial per formació de llars, de mica en mica se va equilibrant amb la part superior de la piràmide, és a dir, les persones que, malauradament, estan en processos de mortalitat intensa i que això comporta dissolució de les seves llars. Si aquí tenim creació de llars i aquí dalt tenim dissolució de llars, i aquests dos fluxos es van equilibrant, això significa que bona part de la demanda dels joves es veurà satisfeta per la demanda, per la, diríem, l'oferta domiciliar que deixa lliure la mortalitat d'aquestes persones grans. No? Però clar, això és molt fàcil i és molt simple, perquè no tots aquests habitatges que hi ha aquí estan en disposició o bé passen fàcilment a ser ocupats. I ara passo de transparència, una miqueta, perquè aquí la història seria que per tenir aquest saldonet, que jo podria dir no cal construir, això es basaria en el fet de que absolutament tots els habitatges que es van alliberant passen fàcilment a ser ocupables per a gent jove. Sí? Val? Però clar, sabem que això no passa. En el cas de barcelonès, una de les coses que, o dels fenòmens que hem viscut en les darreres dècades era l'expansió, per exemple, del parc d'habitatge turístic. Això, en part, això és una simplificació del mercat, no? Però en part ens estava dient que no tots els habitatges del mercat, en el seu funcionament intern, passaven a ser ocupats per la demanda que s'estava generant. És a dir, hi havia segurament una desviació de part d'aquest parc cap a d'altres usos. Una altra possibilitat que pot passar és que aquests habitatges que queden lliures aquí no tinguin les característiques adequades de qualitat per ser ocupables per noves llars, ja sigui perquè estan molt obsolets o perquè tenen qualitats constructives importants, etc. És a dir, que això ens porta a pensar que caldrà una actuació, diríem, en termes de rehabilitació important en el futur, etc. Per què? Per garantir que aquests habitatges que queden aquí alliberats per mortalitat, no? És un procés, el procés natural de mortalitat, siguin ocupables, diríem, i siguin reutilitzables per l'oferta jove.